Gavi, Hola, Jordi. què hem de fer amb aquesta coca? Bueno, avui farem una coca cruixent amb una albergínia semiconfitada dolça, ou potser i foie d'ànec a la planxa. Doncs va, no se'n parli més. Per on comencem? Comencem. Jo començaré per fer la coca i tu ves matallant l'albergínia per la meitat, si vols. Molt bé. L'aprofites tot, aquest tall de pa, aquesta llesca? No, farem, bueno, això una miqueta al gust de cadascú, depèn de la gana que tinguis, evidentment, però tot seria excessiu. Fem un tall d'aproximadament 20 centímetres per 10, que és una reacció normal. Llavors... Tot depèn de la mida de plats que tinguem a casa, no? Perquè realment si poses això... Home, de fet, ara quan l'estiris li pots donar tanta forma com vulguis, però, veus, mira, per fer la coca cruixent... I això es pot fer en qualsevol pa de motlla? A qualsevol pa de motlla el demanes a la teva panaderia, que te'l tenim transversal en vez d'enllenques. Ja, perfecte. Llavors, pa de cereals, pa d'espelt... Qualsevol mena de pa. Qualsevol pa que sigui de motlla. Sí. Llavors amb el corró el deixem ben llis. Inclús et diria que amb una llesca de pagès també es pot fer. També, no, clar. Tot el pa que es presti a aplanar-lo... Aplanar-lo és bona base. De barra es complica més la cosa, però clar, també el podríem acabar xafant, les coses. Val, i aleshores ara la xafa sense més, Sense més. Ben estiradet amb el corró, quan més prim quedi, més cruixent et quedarà després la coca. Si se'ns enganxés molt en el corró, amb una mica de farina al corró, potser ens estalviaríem... Sí, però en principi no hi ha d'haver problemes. Clar, si el pa és molt tendre, Sí, però això passa als programes de cuina, que no hi ha mai problemes fins que ho intentes fer tu a casa. Llavors, a la que ho intentes fer tu a casa és un drama perquè allò que havies vist fer amb un pim-pam doncs es converteix en una odissea. Ara... Escolta'm, jo vaig fent a l'Esvergínia una mica a la meva creació. Perfecte. Sí? Sí, perfecte. Guaita, li hem donat una mica de perímetre i uns talls al mig. Mira, ara ho tornarem a fer aquí. Farem un plat. Veus, ja en tenim una. I ara en farem una altra. I ara el senyalem. Tenim... Val, un cop tenim l'Esvergínia, com l'hem de fer suar? Això, ara s'ha de posar un púlsim de sal generós i un de sucre. Pulsim i generós no anem bé. Una grapada de sal. Un grapadet de sal i un grapadet de sucre. Però la mateixa proporció, no? Sí, la proporció és el 50%. Val. Per sobre... I deixar-ho una estoneta que suï. Val, per sobre ja està, Ja està. Ara, amb els talls que se li ha fet a l'albergínia, la sal i el sucre es desfaran, entraran a dins, i ens faran suar l'albergínia per un cantó i per l'altre ens l'amaniran. Molt bé, i això ara ho deixem reposar, no? Això es deixa aquí 10 minuts, un quart d'hora, que vagi fent la seva feina. Que faci el seu fet. Ara jo ja tinc a punt el pa. El forn... Si s'engega a forn, l'hem de tenir a 160 graus i amb 18 o 20 minutets tindrem les coques cruixents a punt perfecte. Val, això està a punt ja. Doncs vinga, la coca també la tenim. L'estàs estilitzant molt bé, aquesta llesca, Veus? Guaita, Guaita, quin bé de Déu de llesca. Això no pot quedar malament de cap de les maneres. Ho posem al forn. Al forn. Espera't, aquí sí que Treu treu la safata aquesta. La safata amb protecció, perquè jo sóc dels que em cremo i... No ens cal. I no es necessita res especial, es pot fer directament a sobre de la reixa del forn. No hi ha perill de que caigui. No. Això si estigués farcida potser sí que podria caure... Necessitaríem una base. Per la reixa. O fins i tot posar una mica de paper de forn. Per exemple, sí. Un paper de forn seria perfecte, també. Val, ara esperem. Mentre que tenim allò al forn... Ara, 18 minuts, seguim amb la recepta, doncs. Aquí tenim... Per on avancem, ara? Un cassó pels ous potser. Jo l'haig de buidar, n'haig de fer alguna cosa. Jo he tallat ja la tija, diguéssim. No, ara tal qual la tenim, aquí, oli, força oli. Guaita, com ha quedat. Oh, ja ens comença. I jo, mentrestant... Tot això és l'aigua que treu... Tota l'aigua que treu l'Esvergínia, del sucre i la sal. I ara això s'anirà a la paella, amb una miqueta d'oli. I aquí tenim l'aigua pels ous potser. Doncs vinga, va. Tu li poses l'ou allà, tu t'encarregues de l'ou i jo vaig fent els ous.
Sí, perquè jo lo de l'ou poché ho he vist fer molts cops, però té truquillo, no? Bueno, no és gaire complicat. No, per als però cuiners ho no has hi ha d'haver mai fet. res complicat. Necessitem el film per fer els ous. Val, posem això a Sí, escalfar primer. escalfar ben calentó. Vinga. En calentó vol dir al màxim? Al màxim. Ah, se'n Que fa bé. bulli. A tope. M'espero a posar l'oli aquí i engegar-ho. I ara tallem el film. Aquí tenim una fulla. I aquí tenim l'altre. Val. Això veig que ho poses a la cassoleta. Ho posem en un bol, com si volguéssim forrar el bol de film. Llavors, Aboco l'oli, jo, eh? sí, força, ja et diria que un dit i mig, un dit d'oli ben bé. Mare de Déu. Sí, perquè ha de quedar pràcticament cobert el... Escolta'm, l'aboco tot, Sí, tu. tot. No se'n parli més. Perfecte. Fora. Llavors, l'ou potser s'agafa, es trenca l'ou i... Ei, deixa'm un pet. Posarem una goteta d'oli, així assegurarem que no se'ns enganxi l'ou en el film. Hi ha unes gotes d'oli aquí en el film, que això es pot fer amb qualsevol tipus d'oli aromatitzat que vulgueu, amb un oli de tòfona, amb un oli de guindilla, Oli d'all. oli d'all... Nosaltres el fem a casa amb una mica d'all, bitxo, pebre, el deixem allò, o fins i tot Llavors, sèsam. Sí, qualsevol cosa que se t'acudeixi la pots fer servir per aromatitzar l'ou potser. Llavors, aquí ja tenim preparat un parell de cintes que es pot fer amb el mateix paper film, que no cal tenir un cordí especial ni res que se li sembli. Es recullen les puntes, veus? Procurant treure-li a l'aire, que no quedi gaire aire dins de l'ou. Això s'enrotlla, llavors ara es lliga amb la cinta. L'oli ha d'estar molt calent, L'oli està força calent, sí. perquè veig que comença ja... Ja en tenim un, En fas dos perquè fem dos torrades, però són dos torrades idèntiques, no? dues torrades iguals. Ah, val. Exacte. No farem diferents. Aquesta torrada mateix, hi ha gent que és una miqueta aprensiva i al foie no li agrada. Es pot canviar el foie per pernil. Clar, evidentment, per un bon pernil ibèric o un pernil de gla, la torrada també queda igual de bona. O sigui que és un plat una mica consistent, eh? Sí, no és el que diríem un sopar lleuger. Ni esmorzar encara No, esmorzar encara menys. Veig que tu fas servir el mètode més aviat tradicional, però hi ha molts artilugis que poden servir per fer els ous potxer, que ja te'ls venen preparats per posar-hi l'ou a dins i posar-ho o al microones o directament a l'aigua. Sí, inclús amb el forn aquest que tenim aquí darrere es podria fer ous cuits a baixa temperatura, que és una nova tècnica relativament nova, que consisteix en posar l'ou sencer al forn a 63 graus durant 40 minuts. 63 graus. No, aquí, pel mètode casolà, necessito que em diguis alguna cosa més... Això són... L'ou potser, quan l'aigua estigui bullint, així tal qual. No, però jo dic el dels 63 graus. 63 graus... Clar, perquè jo vaig i ho vull fer a casa, eh? Aquí tota la gent que ens està escoltant avui ho vol fer a casa, això. Sí. No, que el Xavi va dir 63 graus, ja l'hem bullida, ja A 63 graus... Escolta'm, això va arrencant i em fa por que comenci a petar, eh? No, ja pots posar-hi la vergínia. Sí? Sense més, eh? Escorre-la una miqueta, si un cas, que no... Així. És que és com una esponja, eh? A la que Sí. apretes. A la que Això és, apretes. ja està. Ara, amb la pell cap avall, exacte. Sí? Sí. Ojo, no cremis. Això. Això té una pinta de que començarà a petar, perquè amb l'aigua de l'esvergínia, no? No ha de caure pas l'aigua de la vergínia. Val, doncs ja està. Vinga, anem a treure les coques del forn, que ja les tenim a punt. Jo aprofito per fer un canvi de focs de la paella i de l'aigua, perquè veig que no li costa arrencar, eh? Perfecte, doncs. Veus, ja tenim les coques a punt.
I l'aigua gairebé també, la tenim a punt. Doncs mira, Ha de bullir la... l'aigua ha de ser bullint, sí, ha de ser aigua Home, han bullint. quedat molt xules, no? Sí, ha quedat prou maques, què Guaita. et sembla? Home, i ara calentona. Aquí podríem fer moltes coses amb això, eh? Això et pot si servir de abans base. d'enfornar-ho hi tirem una mica d'anís, de licor, li tirem una mica de... Li pots posar... Matafaluga, sí, o una miqueta de sucre. sucre, o una pintadeta amb oli d'oliva, i fer les coques amb oli d'oliva. Escolta'm, això és una mina, aquesta És- tècnica. és I una això base- sí que en pa de pagès, Sí. Aquí sí que ja em veig esmorzant jo unes torrades fantàstiques. És molt versàtil, això és una base per fer qualsevol cosa, inclús per posar unes verduretes fetes al forn Sí. i una miqueta de romesco amb formatge i tornar a enfornar l'altra vegada. Sí, només et cal tenir un corró, el pa de motlle, que si no som molt integristes pot ser qualsevol pa de motlle. Qualsevol. Ja el de forn ideal, però si obrim el rebost i el que tenim no és el que ens agradaria, Però ho també, podem fer igual. també pot Pot fer servir. igual. Val. Això jo diria que ja ho tenim a punt. Ja ho tenim a punt, sí. Llavors ara agafem el paquetet de l'ou potxer i un. Quanta estona ho tindrem, això? Això ho farem bullir entre 3 i mig i 4 minuts. Val, calcules tu el temps, perquè Sí. jo no sóc de temps, Llavors, un cop el tinguem bullit, i només desfer el paquetet i ja veuràs. La Clara ja comença a blanquinejar, Sí, Va sí, ràpid, sí. I tant. I a l'albergínia també ens esperarem a que acabi d'estar més cuita. Més cuita, sí. Ha de quedar com pràcticament confitada. Val, doncs esperem. Aquells moments a la cuina que s'han de servir per endreçar i per feinejar. Xavi, mentre s'acaben de fer els ous, tu ja has tret l'esvergínia Ja comencem a i tenir ja les podem treure, tenim la vergínia a punt. Ara, això que trauràs ara, què anem de fer? Ara veuràs, Hem mira. d'emplatar ja, ho posarem a sobre de la... De moment, mira això, veus? La vaig fer d'aquesta manera. Oita, que ràpid. Aquí en tenim una. Veus? Surt tota la pell sencera. I treus el traje a l'albergínia. Fas així. Veus? I queda l'albergínia perfecta. Llavors, d'aquí, tu ja agafes la part que més... La coca més ampla, doncs agafes la que més ampla. La coca més estreta, la part més estreta. Haig d'agafar ja el plat per servir la coca, no? Sí, Perquè això ara ja ho vas a muntar. Anem a fer el muntatge del plat. Doncs vinga, va. Un platet que tenim per aquí. Aquí tenim el plat ja. Doncs vinga, doncs prepara les dues coques a sobre el plat. Quina responsabilitat. Sempre em toca la part més complicada a mi, Llavors, veus? Hem quedat amb la part gruixuda de l'albergínia. Allò us ho guardarem per esmorzar demà, amb una Això, mica, amb una això. anxoveta O amb un tall de botifarra o negra. amb un tall de botifarra negra. Oh. Aquí ara trobaríem infinitats de combinacions. Ja veig que... I ara posem... Aquesta esvergínia ara com és? És dolça, és salada? És dolça. És dolça, Tira eh? dolcenca. Ha perdut aquell gust amargant de l'albergínia Val. i té un puntet dolç. Val, els ous, què hem de fer ara? Els ous ja podem treure d'aquí. També Tanco el foc, pots tancar el foc. Farem un així. I fem servir el mateix recipient que hem fet servir abans. I jo he d'haver d'anar preparant el foie. El foie ja podríem treure i posar a escalfar Val, tu ves els ous la planxa del foie. i jo em dedico... Val, això se'n va aquí. Li dono una mica d'escalfor també. Ara aixetegem. Mira, ha sortit l'ou sencer. Oi? De l'oli que hi has posat. Sí. Molta temperatura pel foie Convé que estigui calentona la planxa, sí. i a més el posem sense res d'oli, clar, perquè el foie ja és greixós. És greixós. No se li pot posar oli al foie. Res. Com a molt cru, després, per sobre, verge extra de primera premsada, aquells aquells olis bons. Llavors, ara, aquí tenim
els ous poche. A punt. Això. El foie, que l'havíem deixat a la nevera perquè anés agafant una mica de... El foie l'amanirem amb una miqueta de sal i sucre. A la paella? No, aquí, Aquí. en el plat ja. Aquí ara? Sí, Vinga, una doncs miqueta va. de sal i sucre. És lo mío, sal i sucre avui sembla... Avui és els ingredients estrella. Ara el sucre, però, m'has agafat una mica desprevingut. Per què li tirem sucre? Perquè el foie a vegades pot tenir aquell puntet d'amargant i el sucre ajudarà a rebaixar-lo. Això és veritat. I a La més- mateixa proporció, eh? Sí. I a més també t'ajudarà a caramel·litzar una miqueta a l'hora de coure a la paella. Val. Una miqueta així, andando. Així. Val. Quan tinguem la paella ben calenta, Ojo, que això ha agafat temperatura ràpid. Farem una espàtula i sense més, no? sense més. Per l'altra banda no l'hem salat i ensucrat, eh? No cal. Bàsicament és un tall primet i quan mengis menjaràs tot el tall. Llavors ja trobes el sal i sucre que necessites. Oh, quina olor, tu! Sort que tenim aquesta campana que xuta que se les pela. Llestos. Això va ràpid. Això va sí ràpid. que és Això volta i volta. ja està. Mai millor dit. Ja pots donar volta. Sí, perquè si el deixéssim gaire, també ens perdria tot el greix. No, llavors ens quedarem sense foie. És més, potser que fluixi l'oli, no? Bueno, ara, quan acabes de girar l'últim, ja pots treure el primer. Aquest ja I està. què? On te'l poso? On te'l poso, Xavi, que estic nerviós? On va això? Un tall a sobre de cada peça. Ah, de cada peça. De cada peça. Una sobre la albergínia, una altra sobre l'ou. Exacte. Exacte. Sembla que ho hagis fet tota la vida. Va, que hi ha truco aquí. Que he practicat a casa. Ja m'agradaria poder practicar amb foie. Sí. Això ho apartem de foc. Aquest oli ara, però, després parlem d'aquest oli, eh? Ai, aquest oli, ara aquest oli, per fer una Jo faré salsa. una cosa que no es pot fer, però... Oh! Espectacular. Bueno, ara ja tenim la coca Mira, muntada m'aixugo aquí tot. i per acabar el plat, El cibollet. una miqueta de cibulet, Això és per donar-li el toc, no? per donar una miqueta De color. Sí, que la visual sigui una miqueta atractiva. I li posarem també una miqueta De salmaldon d'escames de sal, vaja. i sí, I ja està, no? ja està, ja tenim la coca. Llavors, en tot cas, ja a gustos, es podria acabar amb alguns fruits secs torradets pel damunt, Clar, aquí amb uns pinyonets, uns pinyonets torrats, saltejats. o una miqueta d'avellana. Però això ja és opcional, això ja és qüestió de gustos. Inclús, si m'apures, una reducció de vi, de Pedro Ximénez o Porto. Ho estàs passant avui, ja, eh? de vi dolç. Vale que es pot fer cas, això, però... una mica de sal... Una miqueta sobre el foie. Ojo, que estem fent història avui, Xavi? Ja ho tenim. Anem a presentar-ho una miqueta. Endavant, Val? això és cosa teva. I jo, mira, no, ho presentes tu i jo vaig a buscar un vinet. Escolta'm, aleshores agafarem un xarel·lo ecològic de la D.O. Alella, pansa blanca, ben fresquet, que maridarà la mar de bé amb el greix i amb la intensitat del foie, de l'ou, etc. Què et sembla? Jo diria que perfecte. Això per vostè. Xavi, ha sigut un plaer tenir-te aquí. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Ja ho saps. I a la resta trobeu el plat i tot el que hem explicat a les xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, i fins al proper programa.